Som a Sitges, Garraf. El paisatge fàcil de reconèixer, oi que sí? Passeig a la Ribera, Club Nàutic, les escales que pugen cap a la punta, que la tenim aquí al davant. Si seguíssim, arribaríem cap a l'Hospital de Sant Joan, el Palau Maricel, el Cau Ferrat, el Baluard, la platja de Sant Sebastià, en fi, res que no sapigueu. Aquí, però, hi ha un carreronet que s'arriba fins a l'Ajuntament. I aquest Ajuntament és l'antic castell del senyor Bernat de Fonollar, senyor de les Terres de Sitges, segle XIII, emmarqueu-vos-hi en el temps. Aquest senyor tenia moltes terres i per tot arreu, i una mica més amunt, en direcció a la Plana Novella, hi tenia Camp d'Àsens. De Camp d'Àsens en treia les rendes per mantenir l'Hospital de la Caritat, l'Hospital de Sant Joan. Ho feia a través dels cereals, de les bèsties, de l'oli, de les ametlles. Ara bé, ell no hi treballava pas, no s'hi embrutava les mans. Qui ho feia, doncs? Una parella de masovers, la Mariona i el seu marit. Ells dos seran els nostres protagonistes de la història d'avui, perquè el senyor Bernat, bé, està a les seves estances. Ells són els que s'arremanguen i treballen per donar-nos una bona història. Som-hi! Ens trobem al nucli de cases de Camp d'Àsens, on viuen els nostres protagonistes, els masovers. 242 metres d'altitud sobre el nivell del mar. Hem passat Can Amell. Si seguíssim endavant, aniríem fins a Can Planes i passaríem abans per Can Lluçà. Veieu la torre, oi? Preciosa, de defensa, de guaita, per mirar que no vinguessin malfactors al voltant. Però, veniu, que us ensenyarem la resta del nucli. Aquesta casa, possiblement, és on vivien els dos masovers. Ella, la dona, la Mariona, era, com us diria, corpulenta, alta, preciosa, esponerosa, una dona fogosa, amb molt de desig, molta convicció i molta força. Ell, en canvi, era un home així, poca cosa, xacarós, esmirriat, que a més s'havia quedat cec no feia pas gaire. I, esclar, no podia ajudar la seva dona amb totes les tasques que tenien al camp i encara molt menys complaure-la després a l'interior de la casa al catre. Què feia, doncs, la Mariona? Ja ho sabeu, no? El que no trobes a dins, te'n vas a buscar-ho fora. I ella se n'anava per racons i per caminals i cada un dels homes que trobava arreu se la fincava. I la cosa li va anar de perles, perquè un bon dia el senyor Bernat de Fonollar va decidir que a Sitges s'instauraria cada dijous el mercat setmanal. I allò va ser una excusa perfecta per la Mariona per fer i desfer, per anar i tornar tant com volia. I en una d'aquelles traginades es va trobar de cop i volta un matí un home excepcional que li va robar el cor. Va ser en una cruïlla de camins, i les margeres i les figueres, i perdre's entre les vinyes va ser a partir d'aleshores el seu destí. La Mariona només tenia cor i ulls per aquell home. De cop i volta, el seu cor només hi niava la primavera i el Garraf s'havia convertit en el seu niu d'amor. Bé, el Garraf forma part del que seria l'inici de la Catalunya Nova. I aleshores, al llarg del temps, just el 1306, Bernat de Fonollar compra el castell de Sitges i també el castell de Camp d'Àsens, per tant, tot el que seria la jurisdicció del que anomenarem després Garraf, amb els seus parents, que són els Sitges. I a partir d'aquí ell doncs, passa a dominar i a tenir el poder, fixeu-vos, jurídic i també econòmic de totes aquestes terres que ostentarà fins que mor el 1326 i que aleshores llega a la Pia Almoina. Bernat de Fonollar obté del rei Jaume II el que s'anomena el Meri Mix Imperi. Això vol dir poder absolut. Fer el que vulgui dins el que serien els seus dominis. Per tant, podia fer justícia, fins i tot executar amb els seus súbdits, i aquests súbdits li havien de pagar uns diners, el que serien els impostos, per mantenir el castell. En Jaume, el definitiu per la Mariona, amant que mai tindria, era un home alt i cepat. Ara bé,
Era suau i fi de trets, amb les mans delicades. Cada cop que ell obria la boca, a ella li semblava estar escoltant un home savi. Estava absolutament encandilada. Ell de tant en tant li portava alguna galindaina. I la Mariona, se l'emportava la passió. I el trobava i el anava a buscar per tot arreu. Entre vinyes, rere els margallons, a les margeres. La passió se l'enduia. Estava absolutament desbocada. Per ell faria qualsevol cosa. Ara bé, també li hagués agradat tenir-lo a casa i estar tranquils i no haver-se d'amagar. Fins que un bon dia... Jaume, tu faries qualsevol cosa per mi? Esclar que sí, dona. Digues, què vols? Ai, voldria estar més temps amb tu. Que poguéssim anar a casa, al llit, estar-nos-hi hores i hores, però, esclar, ja saps que a casa hi ha el meu marit. Tu que ets tan intel·ligent, tan fort, no podries fer pas que tingués un malaurat accident. I en Jaume es va quedar mut, com si no ho veiés gaire clar, però va dissimular. I la Mariona, davant del silenci, va donar per fet que ell havia acceptat. I es van acomiadar i elles se'n van tornar cap a Cap d'Asens, feliç, tranquil·la, esperant en qualsevol moment trobar-se el seu marit. Ai, no ho sé pas, potser que hagués caigut dins el pou, que s'hagués trencat el coll baixant les escales, que s'hagués després d'unes margeres de les vinyes. Estava tranquil·la, podia esperar. La felicitat estava a tocar. Van passar els dies, però, i en Jaume no tornava. Havia desaparegut absolutament. La Mariona no ho sabia, però és que el que passava amb aquell home és que era un vulgar lladregot, de guant blanc, si tu vols. Però al capdavall només volia aixecar faldilles i prendre bosses de tot arreu. Se n'havia anat fins a Barcelona a fer de les seves. I mentrestant ella s'esperava i es desesperava a que succeís el malaurat accident que per res no conteixeria. La vida seguia, doncs. I un mal dia la Mariona se'n va haver d'anar amb el seu marit fins a Barcelona a fer uns tràmits. Esclar, l'home sol no hi podia anar. Era tot una murga preparar aquell viatge. Van haver d'agafar la mula, matinar molt i tirar camí enllà. El pont de Llobregat era possiblement l'únic punt d'unió entre la vila de Sitges i Barcelona, perquè si no havíem d'anar a buscar l'Ordal i el pont de Martorell. Tan important hauria ser que Bernat de Fonollar, en el seu testament, deixa explícit uns diners per al manteniment d'aquest pont. Per tant, es demostra la importància que en dona. Un altre element important de la petita economia sitgetana era la seva relació amb l'interior. Possiblement Sitges feia de pont entre els comerciants, que podrien ser fins i tot jueus de Vilafranca, perquè Bernat de Fonollar té molta relació amb els jueus de Vilafranca, que venien a descarregar les seves mercaderies als bocois del vi en les diferents rades que tenia Sitges. Una seria la que hi ha sota de la punta, el que ara anomenem la Fragata, i l'altra també està documentada aquí a la platja Sant Sebastià. I un altre punt, possiblement, que hauria beneficiar amb els pagesos de l'interior del que anomenem la plana de Can d'Asens, seria el que es coneix amb el nom de Cala Morisca, un topònim que explicita perfectament una relació amb una època històrico-moderna molt clara. El comerç, per tant, de l'interior del Penedès es relacionava perfectament amb la vila de Sitges. Som a les costes del Garraf. Imagineu-vos aquest camí anys enrere en l'època en què la Mariona i la gent com la Mariona havien de trescar amunt i avall per anar cap a la capital. Aquell matí va demanar una mula als seus veïns. Va fer pujar-hi el marit i tots dos fins a Barcelona. El dia va ser farragós, feixuc, com sempre és a la ciutat. El sol queia a plaret, però de tornada, de cop i volta els núvols van aparèixer. Va començar a plovisquejar. I la Mariona anava nerviosa. Vinga, va, home, que anem massa lents, li deia al seu marit. Però ell, sobtadament, va estirar les brides. Para, Mariona! Que pari! Per què vols que pari? Que no veus que ja fem tard? I ell, amb tota la patxorra del món, no, dona, no,
que me'n recordo que amb aquesta pluja, fa molt de temps, algú que anava per aquí amb la seva mula, a la bèstia li van relliscar les peülles i va caure penya-segat avall. Aniré a peu, no penso pas tenir un accident com ell. Un accident com ell? Va pensar la Mariona. La Mariona no va voler desaprofitar aquella oportunitat que la providència li posava en safata. Així doncs, va ajudar el marit a baixar de la mula. Li va donar la mà i el va començar a dirigir dolçament. Estimat, una passa amunt que hi ha un esglaó, una avall, compte a l'esquerra, ara esglaó a la dreta, esquerra, pujada. El marit va començar a notar que l'aire li tocava la cara. Vols dir que no anem en contradirecció? Vols dir que no m'acostes massa al mar? No, no, una passa més, no pateixis, ja hi som-hi! Va empènyer el seu marit penya-segat avall i el va veure de mica en mica com anava rodolant, com xocava contra les pedres, com se li enganxava la camisa amb la branca d'un arbre, com anava a estimbar-se contra el fons i esbarlar-se-li la carcanada contra el rocam. El cos es va quedar balandrejant-se en l'aigua. Ai, i ara què farem? Quin accident! Com ho solucionarem? I la Mariona ràpidament va pensar i en un tres i no res ho va tenir tot decidit. Se'n va anar corrent cap a Sitges i va donar notícia al senyor Bernat de Fonollar d'aquell malaurat accident que li havia succeït al seu marit. El senyor Bernat de Fonollar la va eximir de tota mena de responsabilitat i culpa i la va deixar marxar, lliure, alliberada absolutament. I ella feliç se'n van tornar cap a Cap d'Àsens i allà va esperar que tornés aquell qui més s'estimava, en Jaume. En Jaume, però, ja us hem dit, era un lladregot empagaït, malfactor de mena, seductor sense mesura. I se n'havia anat a Barcelona i n'havia fet tantes i de tants colors que ben aviat va cridar l'atenció. Va haver de fugir per cames, ràpid. I on podia anar-se a xupologar? Doncs aquí, al Parc del Garraf. Es coneixia bé les zones, podria amagar a molts i molts llocs, sabia què podia treure de cada una de les masies. Aquí un conill, aquí uns quants ous, aquí una mica de vi, allà fins i tot roba estesa. A les masies, òbviament, aviat se'n van adonar que hi havia algú que els anava prenent tot i van decidir fer batudes. Aquells pagesos estaven determinats a trobar el lladregot que hi havia per la seva zona. Amb en Jaume, però, un mal matí li van trobar l'amagatall i ell, cames, ajudeu-me, va sortir foragitat d'allà on estava. El perseguien, però, i on podia anar-se a xuplogar? Esclar, aquí, a casa la Mariona, segur que ella li podria donar un bon recer. Va córrer, doncs, esperitat i quan va arribar a Cap d'Àsens va veure que hi havia la porta de l'església oberta. S'hi va abraonar. Mariona, Mariona! Va cridar. I ella, de seguida que el va veure. Ah, Jaume, has tornat! Després del que vaig fer per tu, que vaig matar el meu marit, tal com tots dos havíem acordat que faries tu. Però ara ja res més no ens separarà. Els pagesos que perseguien en Jaume, però, ho van sentir tot. Oh, senyor, els van agafar, els van esposar i després de que s'incriminessin l'un a l'altre, ha estat ell! No, ha estat ella! Se'ls van emportar fins baix a Sitges a parlar amb el senyor Bernat de Fonollar. I aquest, com a bon senyor feudal, va dictar sentència. Amb en Jaume, per robatori reiterat i encobriment d'assassinat, el va condemnar per la resta de la seva vida a remar, a galeres. I a la Mariona, bé, ella no va tenir tanta sort. La va condemnar per assassinat del seu marit a la forca. La van penjar. Estem arribant al final de la nostra història. A la Mariona, com us hem explicat, la van penjar a la forca. Però això no és tot. Un cop morta, li van tallar el cap, el van agafar i el van posar dins una gàbia. I aquesta gàbia se la van emportar al punt més alt de les costes del Garraf. Allà el van penjar d'una estaca i, esclar, amb el vent, l'aire, els corbs, el salnitre, aquell cap de mica en mica va anar desapareixent. Ja no en queda rastre. Però hi ha una cosa que sí que ens ha deixat la Mariona, i és que si mireu els mapes topogràfics de la zona, veureu que el punt més alt de les costes del Garraf, enmig de corba i corba, es diu justament el Pas de la Mala Dona.